Bona tarda a tothom. Esteu per aquí? Hola, què tal? Bona tarda. Saludo a tothom que està connectant-se. I primer de tot, doncs, agrair molt a la iniciativa d'aquesta que heu organitzat els de Hiler d'Envidea i que gràcies a aquest festival des de casa i a aquest confinament que estem vivint, doncs, i gràcies a la tecnologia, doncs, podem estar compartint una estona i jo estaré dins de casa vostra i vosaltres esteu dins de casa meva d'alguna manera. I doncs agrair-ho molt, que em tingueu en compte i que m'hagueu convidat, estic molt contenta. Doncs i una mica nerviosa també, perquè això és com un directe, és un directe tal qual. Però a mi fer música em relaxa, o sigui que no tardaré. El que us volia comentar és que he preparat una primera part del concert que està dedicada als més menuts de la casa. O sigui que si teniu nens i nenes que fa tants dies i tants dies que estan confinats, convideu-los a venir perquè les primeres cançons estan dedicades a ells i se sent bé, no? Tothom m'està escoltant? Se sent bé? Doncs us deia que convideu els nens i nenes de totes les edats perquè les primeres cançons són uns poemes musicats d'un llibre que és aquest d'aquí, que és el llibre d'una poeta de Fondarella que es diu Cecília Renyé i que el seu llibre es diu Soc una flor, un estel, un núvol viatger. I són un seguit de poemes, tots preciosíssims, que parlen de les estacions de l'any i com es va transformar la naturalesa al llarg de l'any. I llavors volia cantar-vos aquestes cançons que jo les he posat per títol Cançons innocents. O sigui, són les cançons innocents, que són aquests poemes musicats, i que les enllaço, perquè són poemes curtets i per no anar tallant, doncs enllaço i faig blocs de la primavera i de l'estiu i així. I res, doncs espero que disfruteu, i esteu tots a punt. Molt bé, ja m'han dit que se sent bé, doncs comencem. Els arbres llueixen de mil i un colors, els arbres avui fan festa major. S'ha mudat de rosa el meu presseguer, de blanc resplendent el meu cirerer. Perfum de groc vet per la finestra, no presumeix poc. L'amiga ginesta, perfum de lila, ja no pot tardar. Els brots estan tots a punt d'esclatar. Això és el que passa a la primavera. Un camp de blat ben pentinat, és verd, és cert, a poc es farà groc. Un camp de blat enamorat, l'aire uneix amb ell, festeja. Aquí i allà un toc de roig de les roselles que el tornen boig. Pluja fina, com una teranyina, baixes d'un sostre gris i blau i et deixes caure com una carícia suau. Cap al cel estiro els braços perquè els núvols vull tocar, però ni amb 100 ni amb 10.000 passos jo no hi puc pas arribar. Talment com un encanteri que em va endormiscant. No puc esbrinar el misteri d'on vius tu, pluja de llevant. I anem avançant cap a l'estiu.
s'obren al matí les flors del meu jardí. Jo les miro de reüll, m'enamoren prou que vull. Veig la rosa com reposa, el gessamí com fa camí. Les tulipes semblen tipes, les violes mai van soles. Claverines per les nines i clavells pels meus cabells. S'obren al matí les flors del meu jardí. Jo les miro de reüll, m'enamoren prou que vull. Veig la rosa com reposa, el gessamí com fa camí. Les tulipes semblen tipes, les violes mai van soles. Clavellines per les nines i clavells pels meus cabells. I què fem a l'estiu? A l'estiu anem a veure el mar, que sí? Avui el mar és d'un blau fluixet, intens i suau, però el mar no sempre és blau. A vegades és verdós, d'un color molt misteriós. A vegades marró dolç, com el color de la pols. Si te'l mires lentament, el pots veure transparent. L'escuma es fa blanquinosa, juganera i esponjosa. Quan el sol es pon, fixa-t'hi bé, pot ser roig i violat també. Quan la lluna surt, fa de mirall, dibuixa un camí amunt i avall. Aleshores és d'argent, amb un toc daurat i lluent. Ona darrere ona, el mar m'apassiona. Ona darrere ona, el mar m'apassiona. M'he trobat una petxina, l'he omplert de sorra fina. I a la segona vegada l'he omplert d'aigua salada. Amb el sol es fa brillant, llueix com un diamant. L'he posat a cau d'orella, quina música més bella. És el so de l'oceà que m'incita a ballar. És el so de l'oceà que m'incita a ballar. Doncs fins aquí les cançons innocents i ara seguirem altres cançons no tan innocents, més relacionades amb el món que estem vivint. Ja no neva, s'és el foc. Per les mans m'arriba n'escalfor fins al cor. Cau avall un riu de lava. Sento arrels igual que un arbre em llisquen pels peus. Soc filla de la terra, soc filla de la terra, soc filla de la terra, dins de l'univers. Puja amunt i amunt la flama, esclata i crema tots els verins. M'he sotmès al cercle, sóc una més de les que lluiten pels seus fills i saben lliures malgrat ferides per tots els crims.
i dones, animals i plantes. Soc filla de la terra. Soc filla de la terra. Soc filla de la terra. Dins de l'univers. No t'oblidis, foc, d'endur-te la misèria. L'odi i la covardia. Dia, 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 per tal de quedar lliures del tot. Per tal de quedar lliures del tot. Ja no neva encès el foc. Per les mans m'arriba una escalfor fins al cor. Cau avall un riu de lava. Sento arrels igual que un arbre amb llisquen pels peus. Soc filla de la terra. Soc filla de la terra. Soc filla de la terra. Dins de l'univers. Aquest era un tema que està en el primer CD que vaig fer l'any 2006 i que porta, el CD porta el nom de Filla de la Terra, que és un cant doncs, a la terra i a cuidar-la, que és una mica el que se'ns està espatllant i totes les conseqüències que està portant. I en aquest CD també hi tinc un altre tema que es diu Himalaya. Miro el passat, res no em reclama. Miro el futur, res no m'espera. Visc el present, estona a estona veig passar el temps. No tinc penyora, busco en l'aire alguna veta que em porti més lluny d'aquí. Remuntant les serralades, escalant les Himalaies, de les corbes del destí. Acoto el cap davant de tot el que ha passat. No m'és igual, cada pedra m'ha ensenyat a aixecar el cap. I avui faig balanç i estic en pau, i em trobo en pau, i avui faig balanç i estic en pau, veig que encara em queden forces per poder seguir el camí. Remuntant les serralades, escalant les Himalaies, de les corbes del destí. Himalaya. I volia continuar amb un tema que vaig escriure fa un parell d'anys, quan va començar tota la moguda del procés a Catalunya, i
I també veiem que hi havia tantes situacions difícils en el món, com ara tot el tema de la migració, tot el tema dels refugiats i tot aquest patiment que hi ha per tot arreu i com s'organitzen les coses i com realment hi ha situacions molt, molt difícils en el nostre planeta. I després de veient el que està passant, perquè aquest tema es titula Supervivents, em sembla que més que mai té vigència i que potser encara som més supervivents que fa 2 anys, o que ho serem. Miro aquesta terra que ens acull des de temps. Miro aquesta terra que ens acull des de tant temps, que ha vist tantes misèries, tantes confrontacions. No canvien els poders que guien les nacions, la set insaciable de controlar-ho tot. Som els supervivents en un planeta exhaust, nosaltres ho sabem. Som els supervivents, com tots els que viatgen ben lluny del seu país, damunt d'una patera o sota un autobús. Tots els que han de fugir de les guerres que esclaten als seus peus. Són uns supervivents, som els supervivents d'un planeta exhaust. Nosaltres ho sabem, som els supervivents, qui canta pels carrers, qui aixeca una senyera, qui creua la frontera, qui arrenca llaços grocs, és un supervivent en un planeta exhaust. Nosaltres ho sabem, som uns supervivents, qui mira més enllà, qui vol canviar-ho tot, qui llaura el seu destí, qui surt del seu confort, és un supervivent en un planeta exhaust. Nosaltres ho sabem, som els supervivents, som els supervivents d'un temps passat que és mort, que encara ens alimenta per les seves arrels, hereus i rebels, fugits i emigrants, cantants i cantautors, som supervivents. Som uns supervivents, però encara hi som a temps de construir el futur, de reescriure el passat, de mirar més enllà, de mirar-nos als ulls i creure que és possible canviar-ho tot. Som uns supervivents en un planeta exhaust, nosaltres ho sabem, nosaltres ho sabem, som els supervivents en un planeta exhaust, nosaltres ho sabem, som els supervivents. Queden 10 minutets. Encara voldria fer un parell de cançons dels llibres de poemes que he musicat. Aquest és un poema d'una poeta de Tàrrega que es diu Carme Estadella i pertany a un llibre que es diu Eura. Del meu cos dins del meu ventre tinc un petit recer perquè tu hi puguis créixer. La sang és l'aliment que arriba al teu cos. Avui vivim com un, aviat viurem com dos. Ja et comences a moure, t'arrapes igual que l'heure.
duraran eternament, duraran eternament, duraran eternament, duraran eternament. Això és la meravella que tenim les dones de poder donar vida a un ésser viu, a un fill. I juntament amb aquesta voldria cantar un altre poema que és d'un altre poeta de Lleida, de Seròs, és la poeta de Seròs, Carme Rumia, que... Hola... Hola, Rubén. De la qual vaig musicar Blaus de Llunyania, vam fer un CD l'any passat, i cantaré una cançó del CD de Blaus de Llunyania que es titula Dona i cadira. La mira de lluny, li agrada mirar, és part dels records que ella va guardar. La mare cosia de dia i de nit, la nena veia com feia vestits. Quan era nena tingué un regal, una cadira de boga especial. La mare no hi és, la nena ja és gran i la cadira segueix sent igual. La filla la pren, s'hi asseu lentament, recorda mare, plora tendrament. Cadira de boga pintada de son, no et vull pas perdre per res del món. La mare no hi és, la trobo a faltar, cadira estimada, amb tu puc estar. Bé, deixar-me dir-vos que, clar, no he pogut cantar més poemes d'aquestes dos poetes que he musicat, però com que ve Sant Jordi, hem pensat doncs, de fer també un live, un directe, per Sant Jordi, perquè no ens volem quedar sense Sant Jordi. Llavors, amb la Carme Estadella farem un directe al matí a les 12, també a través de l'Instagram aquest meu, i per la tarda farem un Instagram directe amb la Carme Rumia. I així tindrem una mica de celebració. I a més, la Carme Rumia estava començant a presentar el seu últim treball, que és El viatge, que també el tenim musicat. O sigui que us convido que, si voleu, el dia de Sant Jordi us connecteu a les 12 del migdia i a les 8 del vespre. I ja, per anar acabant, perquè queda poquet, i volia fer un altre poema que he musicat d'un poeta lleidatà que es diu Jordi Prenafeta. A veure, aquest l'he musicat aquests dies. En Jordi Prenafeta és un poeta que admiro profundament perquè és molt divertit, perquè és molt satíric, perquè és molt cínic, perquè és molt intel·ligent, perquè l'esclava. I quan vaig llegir aquest poema seu, doncs de seguida vaig sentir que el podria musicar i que, a més, és del que està passant ara, perquè el poema es diu Covid contra Goliat. Ni filòsofs, ni profetes, ni activistes, ni polítics, ni reporters, ni científics, ni artistes, ni poetes. Jo he aturat el gran Goliat, jo he fet
precarietat, egoisme, impostura. El meu cor és una crida que els morts i la quarantena us llevin dels ulls la vena i aprecieu tan sols la vida. Que perdeu aquest costum de pencar com animals per deixar fins l'últim ral a la roda del consum. I ara que heu après quelcom tan vital com competir, seguiu fent-ho en l'avenir, perquè tot és de tothom. I ara que heu après quelcom tan vital com competir, seguiu fent-ho en l'avenir, perquè tot és de tothom. Ferit l'ogre capital, vostre és ara la fortuna, si heu decapiteu tot d'una i goseu fer un món com cal, si goseu fer un món com cal. Si goseu fer un món com cal. Doncs fins aquí, són les 8. Doncs moltes gràcies i fins quan vulgueu. I ara dono pas a un grup que es diu Les Sueques. Vinga, a reveure, petons.